història tracta de 3 animals: un ratpenat, un eriçó i un porc senglar, ai, ai, ai. Un ratpenat, un eriçó i un porc senglar, ai, ai, ai. Tots 3 van assabentar-se que al tronc d'un roure revoll es compliria un desig, ai, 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 aquell 23 d'abril. Es compliria un desig, ai, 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 aquell 23 d'abril. El ratpenat desitjava poder veure un dia la mar. L'eriçó volia poder volar i el porc senglar a l'Austràlia viatjar. La lluna els il·luminava i els 3 es van adormir. Arrecerats aquell roure revoll a les 12 de la nit. Arrecerats aquell roure revoll a les 12 de la nit. Quan els 3 van despertar-se i van mirar al seu voltant, el seu desig no s'havia assolit, però es sentien feliços allí. Després d'aquella vetllada, cada nit eren allà, en aquell roure revoll, ai, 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 els va brollar l'amistat. En aquell roure revoll, ai, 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 els va brollar l'amistat. Com acaba aquesta història? No sé qui ho podrà contar. I si tu vols et pots imaginar un bon final, ai, ai, ai. I si tu vols et pots imaginar